La plantilla està molesta. Aquesta setmana tenim una altra reunió amb ells, el divendres, per parlar del tema, però la veritat és que no hi ha res a parlar. Simplement no, no i no. El proper divendres a les 9 del vespre, la companyia de teatre sevillana Atalaya, una de les companyies teatrals referents a Espanya, porta a Olot una versió de La Celestina, una de les obres de la llengua castellana que formen part de la literatura universal. Aquí veo mi idea, la grandeza divina. ¿Dónde te ha visto? Crearte tan bella. Permitir ahora que te encuentre yo. Podré hablarte. ¿Por gran premio tienes esto, Calisto? Pues a un mayor te lo daré yo, si perseveras. Dichosos oídos míos, ¿qué tales palabras escucháis? Más desdichado será cuando me acabes de oír. Mis palabras sonarán tan fieras como tu loco atrevimiento merece. Vete, fuera de aquí, torpe. A l'obra es podrà veure la importància que es dona als diners, les noves relacions socials, el tractament que es fa a la religió o la manera com els personatges apareixen dominats pel present, per la pressa i la impaciència per viure. El dinero y dura el pleito por tiempo. No es la primera la que bajo las sumas. ¿Qué es que yo siga? ¿Qué es que yo siga? Después que han probado un buen mozo. La companyia Atalaya és la segona companyia concertada més valorada per l'INAEM, del Ministeri d'Educació, Cultura i Esport. L'any 2008 va obrir el Centre Internacional d'Investigació Teatral TNT de Sevilla i el mateix any va rebre el Premi Nacional de Teatre, que per primer cop es va concedir fora de Madrid o Barcelona. El preu de les entrades són de 18, 12, 8 i 5 euros. La compra anticipada es pot fer a la pàgina teatreprincipal.olot.cat, al mateix teatre o a Can Trinxeria. Clinking, clanking, clunking sound is all that makes the world go round.